cares pintades, vestits de princesa, d'indi o de pirata. El Carnestoltes arriba un any més a Valloreig i ho fa en aquest cas amb el grup d'animació Xarop de Canya. En el que jo dic, fibra òptica en l'aire! La festa s'havia de celebrar a l'aire lliure, el cel tapat, però va obligar a traslladar-la a la nau de cultura. No va ser un impediment, però, perquè tothom gaudís de la festa. Xarop de Canya, companyia amb més de 20 anys d'història, va portar la música sobre l'escenari. I un altre. També a baix de l'escenari. De vosaltres. I no podia faltar, tampoc, el ball. I finalment, per acabar de rematar la festa, pluja de confeti. Després de la música i el ball, moment per l'entrega de premis del concurs de disfresses que van a càrrec de les autoritats polítiques del poble. El premi a la categoria infantil se'l van portar la disfressa de drac, a la juvenil el premi va ser pel reciclatge i la comparsa va ser pels vestits de cancan.